I avui diumenge s'ha disputat la quarta edició de la Copa Penedès d'hoquei patins. En una perdiu de l'Hoquei Lliga, la final l'han jugat el Reus Deportiu i el Calafell. La victòria ha estat per l'equip del Baix Camp, que s'ha imposat per 3-1. Tots els gols s'han marcat a la primera part. El Reus s'ha avançat amb dos gols, el primer de Platero i aquest segon de Xavi Costa. El Calafell ha reduït diferències amb el gol de Pol Galbàs. Però tot seguit, Marc Coy marcava el tercer del Reus. I d'aquesta manera sentenciava la victòria de l'equip tarragoní. El tercer classificat en aquesta Copa Penedès ha estat el Voltregà. Sí, fent un torneig de pretemporada que bueno, no és oficial, però com si ho fos, no? Ens divertim moltíssim i bueno, supercompetitiu. La majoria d'equips d'hoquei lliga aquí, bueno, a part de competitiu, molt divertit, perquè poques vegades es poden veure partits de tanta qualitat en un mateix dia. Home, les sensacions que tenim són molt bones, perquè és una copa que ens ha servit molt per treballar pretemporada i bueno, estem molt contents amb els partits fets i perquè s'està treballant, les coses van sortint mica en mica i bueno, com he dit, és grans equips per treballar.